Qui ens ho havia de dir? En 6 jornades de la segona volta, la Unió Esportiva Olot ja ha sumat els mateixos punts que en tota la primera, 12, i s'ha enganxat al tren de la salvació. L'equip d'Albert Blázquez va aconseguir la tercera victòria consecutiva al camp del Formentera i va trencar una ratxa històrica que deia que l'Olot no havia guanyat encara mai cap partit de Lliga a les Illes Balears. Sí, bueno, nosaltres som el reflex d'això, no? Nosaltres fa 6 setmanes ens donàvem per morts, nosaltres mateixos també, eh? Però l'equip, els jugadors, doncs, hem demostrat que amb confiança, que traiem bons resultats, doncs, a partir d'aquí tot és possible. Com dius, la Lliga és molt igualada, es pot guanyar el camp de tothom i tothom et pot guanyar el teu camp. I ja et dic, hem d'anar pas a pas, hem d'anar setmana a setmana per sortir de la situació en què estem. Els olotins, a més, no van guanyar de qualsevol manera. Un gol matiner de Víctor Valverde al minut 3 els va posar les coses de cara i a partir d'aleshores va anar tot rodat. Es van adaptar al camp petit i de gespa artificial del Formentera i des dels davanters, ahir Ernest Forgas i Busquets van ser la parella d'atac, fins al porter, Arnau Fàbrega va tornar a fer un bon partit, tots els jugadors es van fer un fart de treballar. Van defensar el 0-1 amb el ganivet a les dents i a la segona meitat, quan el Formentera volia fer un pas endavant, es van menjar el rival. Es va notar que tenien molta gana acumulada i tots els davanters van sucar. Al minut 6, Manel Busquets, amb una gran cursa a l'espai en què va marxar de tothom i va definir davant del porter. Al minut 9, Ernest Forgas, que va acabar de rematar un intent del mateix Busquets a prop de porteria. I al minut 26, Jordi Xumetra, que es va associar amb Cerdà, tots dos van entrar des de la banqueta per marcar un golaç de vaselina. Nosaltres veníem aquí, doncs, a fer el nostre partit, que és el que hem fet, i a mirar de treure els 3 punts com fosc, i ja et dic, no veníem en funció de contra qui jugàvem, els jugadors que hi havia, no, perquè jugués qui jugués tenia nivell i nosaltres hem plantejat el partit, doncs per lo que era, independentment de les baixes. L'única petita taca del partit la va posar un penal d'Espar que Equiza va convertir en l'1-4 a 8 minuts pel final. Aquest va ser el marcador que va permetre a l'Olot celebrar la tercera victòria consecutiva i fer el que ningú no havia fet fins aleshores, guanyar per més d'un gol al Formentera a casa seva. Però el que és més important és que els d'Albert Blázquez i Íñigo Arriola van retallar una mica més a la classificació. Ara són a un punt del play-out i a 2 de la permanència directa.